Gèneres regenerats parlarem de la bossa nova. Què és la bossa nova? Quins elements caracteritzen aquest tipus de música? Què té a veure la música bossa nova amb la samba? Per què és tan important la bossa nova al Brasil? En aquest capítol ens parlarà Wagner Pá, músic brasiler establert a Barcelona i membre de Brazuca Matraca i Os Tres Parceiros. Hola a tothom! Des de Ventilador Music us donem la benvinguda una setmana més a Gèneres Regenerats. Avui parlarem d'un gènere que esperem que us faci estar relaxats, però contents. Es tracta de la música bossa nova, un gènere musical pensat per ser escoltat en espais reduïts i tranquils. Sabíeu que la música bossa nova va començar a sorgir a finals dels anys 50? A través d'un grup d'estudiants que es trobaven en la part sud de Rio de Janeiro, on estaven experimentant amb els diferents gèneres de música popular brasilera. I sabíeu també que va morir l'any 1964 per la nova dictadura de Olímpio Mourão? Us ho explicarem aquí, a Gèneres Regenerats, on us parlem de música diversa per gent diferent. Arrenquem escoltant una de les peces més rellevants en la història, com és Si todos fósem iguais a você, de Tom Jobim i Vinícius de Moraes. A tua vida é uma linda canção de amor. La música bossa nova és un gènere musical que va néixer a finals dels anys 50, que està pensada per sonar en espais reduïts. D'aquesta forma es podia gaudir de tota l'acústica de la banda que tocava en aquella sala. Es caracteritza per tenir un ritme de guitarra similar a la samba, però sent interpretat d'una forma més tranquil·la i alegre. Aquest gènere musical deriva del jazz i la samba, però incorporant ritmes de la música carioca. Podem dir, doncs, que aquest gènere musical està pensat principalment per ser escoltat en espais tranquils i íntims. Un dels espais més reputats va ser Casa Villarino. Allà va ser on es van conèixer dos dels grans artistes del gènere com són Tom Jobim i Vinícius de Moraes. És un dels pocs locals que avui en dia segueix obert des de l'any 1954. El fet de que aquestes dues figures tan importants es coneguessin va ser gràcies al periodista Lúcio Rangel, que es va reunir perquè ells fessin la banda sonora de l'obra Orfeu de Conceição, que justament l'acabem d'escoltar. Juntament amb el compositor Heitor Villa-Lobos, 2 anys més tard, Tom Jobim i Vinícius van composar el primer LP de bossa nova, conjuntament amb Eliseth Cardoso i João Gilberto. Però fins a principis dels anys 60 no va ser conegut arreu del món, fent que aquest gènere musical arribés a ressonar tant quasi com les cançons dels Beatles. Alguns dels artistes més coneguts d'aquest gènere són João Gilberto, Vinícius de Moraes i Tom Jobim. Ara escoltem un dels temes d'aquest LP d'aquests artistes. Endavant. Quines són les característiques principals de la música bossa nova? Per què és una música tan agradable d'escoltar? La música bossa nova està estructurada en un compàs de 4x4, on s'hi destaquen unes línies d'acords dissonants i harmonies modulars. Per part de la interpretació, la bossa nova és un gènere intimista que acostumen a estar acompanyades d'una lletra romàntica amb una base poc instrumental. Els instruments més importants en la bossa nova són la guitarra acústica, que acostuma a ser el mateix cantant, el piano, que representa el vincle amb el jazz i la bossa, i per últim va la percussió, que no acostuma a presentar tanta influència com en la samba. El motiu pel qual la guitarra acústica és l'element més important d'aquest gènere és perquè marca el ritme de tota la banda i perquè utilitza cordes de nil i s'ha de saber tocar sense pua. Finalment, cal destacar que aquest gènere és cantat a l'estil Chet Baker, però amb un to més suau. Per poder valorar correctament l'harmonia de la bossa nova, cal tenir en compte la seva trajectòria, ja que a finals dels anys 50 tenia un to més similar a la samba. Però al moment en què el gènere es va començar a exportar als Estats Units, la seva harmonia va iniciar un canvi cap al jazz de Nord-Amèrica. Escoltem un clar exemple amb The Girl from Ipanema.
d'Astrud Gilberto i Stan Getz. Podem destacar a molts artistes de l'època bossa nova: Vinícius de Moraes, Tom Jobbins, Toquinho, Caetano Veloso, Maria Bethânia. Tot i que després comentarem molts més artistes, ens agradaria destacar a João Gilberto, considerat a Brasil com o mito, que vol dir el mite. Cantant, compositor i guitarrista, Gilberto va ser mundialment reconegut per les seves cançons i per la seva forma de tocar la guitarra durant els anys 50 i començaments dels 60. Ha sigut guanyador de 2 Grammys, un amb l'àlbum de l'any en el 65 i en el 2001 va guanyar el seu segon Grammy per al millor àlbum de la música del món. També va ser guanyador del premi International Latin Music Hall of Fame. Un dels discos més valorats de la seva carrera va ser Jets Gilberto, un single de bossa nova jazz que va ser aclamat per la crítica i va aconseguir una de les vendes més grans de la història de la música. El seu primer hit va ser poc després de llançar l'àlbum Cansado do Amor Demais, que es deia Chega de Saudades, que es va llançar des de Brasil i va ser un èxit en tot el país. D'aquest disc cal destacar la cançó Garota d'Ipanema, que es diferenciava per tenir un estil de pop clàssic interpretada per Astrud Gilberto, per qui llavors era la seva dona. Aquesta cançó va tenir tal impacte en la indústria que va arribar a ser interpretada per artistes com Frank Sinatra, Dean Martin, Al Martino i Tony Bennett. Després del llançament del disc, la carrera de Gilberto va començar a agafar forma i començar a fer-se més famós. En 1973, Gilberto decideix llançar el seu disc L.A. Carioca, des de Mèxic. Aquest disc va representar un canvi cap al gènere de la bossa nova. 3 anys més tard, Gilberto decideix llançar el seu disc The Best of Two Worlds, amb col·laboració de Stan Getz i la cantant Miuca. En l'any 1977, el disc Amoroso va rebre uns arranjaments per part d'un dels arranjadors més importants del moment, com era Klaus Ogerman. En l'any 1981, Gilberto decideix tornar a treballar amb Gilberto Gil, Caetano Veloso i Maria Bethânia, dels quals eren els responsables de generar a finals dels 60 el moviment Tropicalissimo, que estava basat en la fusió de la bossa nova i el rock. Tenint en compte tota la seva trajectòria, podem visualitzar una clara evolució del gènere bossa nova i quines van ser les seves influències al llarg de la seva història. Per què va triomfar tant la música bossa nova? En quin context va aparèixer aquesta música? Quins canvis socials van ocórrer durant aquesta època? La veritat és que Brasil, en els anys 50, estava vivint una època de canvi, ja que després de la Segona Guerra Mundial, el país volia veure progressos. Per aquest motiu, el govern del president Gaspar va prendre la decisió de començar a crear una nova Constitució i a restaurar els drets civils del país. I al mateix temps, fent servir la samba com a medi propagandista de l'optimisme. Això va generar que la societat brasilera dels anys 30 i 40 visquessin en l'optimisme. Al mateix temps, els joves carioques no se sentien atrets en escoltar samba, sabent que era un mètode per fer propaganda del govern. Partint des d'aquest punt, els joves comencen a experimentar estils de música acabant trobant el gènere bossa nova. Aquest gènere va fer que la classe mitja-alta fos diferenciada de l'obrera i es sentís més valorada i apreciada, ja que aquest estil es destacava per la seva elegància. Sabies que l'origen de la terminologia de la paraula bossa nova ve del francès i del portuguès? Això és perquè la paraula bossa prové del francès que es diu bosse i cap al segle XVII es va introduir en el portuguès. El seu significat original és protuberància o que sobresurt. Al pas del temps, aquesta paraula va anar canviant el significat, com per exemple moda, estil, instint, mestratge, talent en alguna activitat especial o producte d'algun talent, fins que al final es va acabar definint com a nou estil. Sabíeu que aquest gènere té una data exacta de la seva mort? Què va passar? Després del cop d'estat de Brasil del 1 de març del 64, la majoria d'artistes van deixar de practicar-lo, ja que no es volien enfrontar contra els militars de l'estat en aquella època. Aquesta dictadura va perdurar fins l'any 1985, fent que durant aquest temps la bossa nova acabés sent oblidada amb el pas del temps i la influència del jazz cada cop més tingués més força. Altres possibles raons per les quals es va començar a deixar de tocar el gènere bossa nova a Brasil
és perquè en aquell moment estaven vivint una època més trista i no tan alegre, com van ser els anys 50. Al tractar-se d'un gènere que parlava sobre l'amor i l'alegria de les coses, els artistes no se sentien del tot còmodes interpretant aquest tipus de cançons. En l'any 2000, João Gilberto i Caetano Veloso van treure l'últim àlbum d'aquest gènere anomenat Voz de Bilao, on es podia arribar a escoltar els grans clàssics d'aquest gènere, arribant a ser guanyador del Grammy en 2001 com a millor àlbum del món de la música i de l'International Latin Music Hall of Fame. Des d'aquest moment, la música bossa nova ha seguit subsistint sota l'ombra del jazz. Però de tota aquesta història, qui són els artistes més importants que han arribat a influenciar més aquest gènere? Bé, doncs a continuació us expliquem quins són els artistes més rellevants. Conegut com un dels majors compositors de la música popular del segle XX, Tom Jobim va composar 10 de les majors cançons més importants de la història de la música de la bossa nova. Arrossega més de 40 anys d'activitat ininterrompuda, fent de compositor, arranjador, cantant, guitarrista i pianista. En la seva ciutat es troben 2 monuments d'ell, un a l'Aeroport Internacional de Rio de Janeiro i un altre en el barri d'Ipanema, fent honor al seu èxit en la seva carrera musical i la seva influència en la ciutat de Rio de Janeiro. Tristeza não tem fim, felicidade sim. Tristeza não tem fim. Sabies que el motiu pel qual Tom Jobim i Newton Mendoza van crear la cançó de Desafinado era perquè la gent creia que els cantats del gènere desafinaven? Al mateix temps, cal destacar que el guitarrista João Gilberto va comentar que durant la cançó es gravava ell mentre intentava desafinar en certs acords. En segon lloc, escoltem Samba e Preludio, de Vinícius Moraes. Inicialment va ser reconegut com a diplomàtic, però al veure que la seva passió es trobava en la música, va deixar la seva feina per focalitzar-se només en ella, fent que arribés a ser considerat com un dels pilars principals de la música popular contemporània de la bossa nova. La seva afició per tocar i escriure cançons van començar des de ben jove, fent que arribés a llançar la seva primera cançó de Loura ou Morena, amb 14 anys. Els seus concerts eren destacats per estar composats per una taula, un got, una ampolla de whisky i un cubell de glaçons. Eu sem você, saudade, porquê? Porque sem você, nossa vida, sem nem chorar. I per últim sona Haití, de Caetano Veloso. Conegut com a músic, cineasta, poeta i activista polític, considerat com un dels majors cantautors del segle. El seu talent per la música era únic, ja que va arribar a composar la seva primera cançó amb 9 anys. Ha fet cançons de música popular brasilera, tropicàlia, música d'autor, rock. En la història de la bossa nova ha sigut reconegut per les seves col·laboracions amb Gilberto Gil i per al moviment Tropicàlia. Al llarg de la seva carrera ha arribat a ser guardonat per diversos premis, fent ressaltar 5 premis Grammy i una col·laboració amb Nelly Furtado. Quando você for convidado para subir no adro da Fundação Casa de Jorge Amado, para ver do alto a fila de soldados, quase todos pretos, dando porrada na nuca de malandros pretos. Actualment, ens podem trobar artistes de la talla de Billie Eilish que fan referència a aquest gènere, però amb un so més actual i adaptat a la música popular actual. Us deixem amb Billie Bossa Nova. Escoltem a Wagner Bá, músic brasiler, membre de Brazuca Matraca i Os Tres Parceiros. Què va significar la bossa nova a Brasil? La bossa nova a Brasil va significar tota una posada en escena d'un Brasil modern, d'un Brasil que creixia per al món, d'un Brasil que naquela llavors era un país em crescimento
e em potência. Tínhamos a Juscelino Kubitschek, al presidente do Brasil que vai criar Brasília, vai usar a capital mito do Brasil, aquelas construções, toda essa modernidade, toda isso vai ser a Bossa Nova. Toda essa influência arquitetônica. Tom Jobim era arquitecta também. Toda esta suposada modernidade dos 60 vai usar ao Brasil dentro do panorama mundial. E isso vai ser muito importante. E vai enfocar a música brasileira como uma das 5 ou 6 mais importantes de todo o mundo. E o mercado brasileiro de música, não só a bossa nova, não? Há 1000 ritmos e 1000 histórias, pois está entre os 5 mercados mais grandes do mundo. Eu creio que vai ser isso graças à bossa nova e a música popular brasileira em geral. Quina ha sigut l'influència de la bossa nova a Barcelona? Bueno, a Barcelona a bossa nova va tenir una presència més residual dintre dels panorames de jazz, crec jo. Jo com músic aquí, pues, bueno, vaig fer bolos i de quan faig alguna cosa en plan bossa nova, agafo elementos de bossa nova i barrejo amb altres músiques, no? També. Jo crec que aquí el panorama ha estat vinculat dintre del jazz o marginat dintre del jazz, que és el seu habitat natural fora de Brasil, no? Aquests llocs que fan jazz, que fan tango, que tenen una obertura així. I amplia una miqueta més enllà del jazz. Què té a veure la música bossa nova amb la samba? No oblidem que a bossa nova no és res més que el samba brasileiro de tota a vida, barrejado amb elementos harmònicos del jazz, perquè aquests elementos ja estan en el samba. Llavors, l'instrumento i el que caracteritza la bossa nova de una manera més important és el so de la síncopa del tamborim. Si tens una batucada amb bumbos, pandeiros, chocalhos, reco-reco, todos os instrumentos de Brasil, de percussió, todos això que se cria de percussió, si treus tots i deixa només el tamborim, un tamborim, tac, tac, tac. Aquest és el toque de la bossa nova, aquesta és la característica principal de la bossa nova, aquest so. No sempre està fet per un tamborim, de vegades està fet per la bateria, i etc. I jo diria que l'element que l'identifica més és això i la guitarra, encara que n'hi ha bossa noves pues, que són tocades només amb el piano. Però la característica principal de la bossa nova per mi és el tamborim, a síncopa de tamborim i el violão. Violão, que és la guitarra brasileira. Creus que la bossa nova ha mort? Explica'ns, quins elements en destacaries? Bueno, la bossa nova no morirà mai. Eu creio que é um elemento que estará sempre aí, pero sempre em função da música brasileira, sempre em função da MPB, a música popular brasileira, que é tot. La bossa nova é uma parte da MPB e dentro d'aquests grans conjuntos, que és la MPB, hi ha molhões de subconjuntos dentro. Tenim el rock brasileiro dentro da MPB, samba, tenim a foxé, tenim baião, tenim forró, tenim samba de break. Després també ara tenim elementos eletrònics que de la música urbana. En el caso de aquí, por ejemplo, es básicamente el reggaetón, ¿no? O el rap mismo, o el trap. Pero a Brasil es el funk carioca, e el funk carioca agafa elementos, carioca porque és de Rio de Janeiro, però es fa tot a Brasil, e agafa elementos no té cap problema d'agafar elementos de la bossa nova, no? Llavors jo crec que la bossa eletrònica, com Zuko 103, eu tenho uma canção no disco Imparável Transeunte que se diu Pensando em Ti, que tem uma eletrônica super. Aquesta bossa eletrònica eu creio que seguirá. Agafa aquela síncopa que editava antes del tamborim, traspassa una cosa eletrònica e, bueno, está aí a guitarra, os outros elementos. Eu creio que igual un futuro per la bossa nova seria això amb la electrònica. Ara us parlarem i escoltarem artistes de l'escena catalana de la bossa nova. Comencem amb Ana Rossi. És una cantautora argentina que porta vivint a la ciutat de Barcelona des de l'any 2000. La seva música es caracteritza per tenir influències de la música popular argentina, la música popular brasilera, la música d'arrels folclòrica llatinoamericana i espanyola, el tango i la milonga. Actualment forma part del col·lectiu Coetus, que és un col·lectiu on uneixen diversos artistes de diferents estils musicals. Escoltem Betún d'Ana Rossi. Traigo betún de Judea para tus noches más claras. Traigo el color de las flores para pintarte la cara. Traigo un gorrión asustado para cantarle tonadas. I seguim amb Ramon Piñero.
És un guitarrista i compositor d'origen brasiler que resideix a la ciutat de Barcelona. Va aprendre a tocar la guitarra durant la seva infància de manera autodidacta i posteriorment va aprendre música en el Conservatori Sousa Lima São Paulo. Des de llavors ha treballat amb diversos artistes de primer nivell dels gèneres jazz i música popular brasilera. I per acabar, Marina Ribeiro. És una cantautora que viu a la ciutat de Barcelona, però d'orígens brasilers. Durant la seva estança a Brasil, va aprendre a cantar i a tocar el piano. La seva música està influenciada per les arrels del jazz i la bossa nova. Tem orquídeas gravatas, água limpa de beber, cavalinhas e tenhos, borboletas e bisons. Sabies que tant Ramon Pinero i Marina Ribeiro han col·laborat amb una de les artistes més grans de l'escena del jazz, com és la catalana Rita Payés? Ara que coneixem una mica més la bossa nova, la seva història i els artistes i les bandes actuals que segueixen mantenint aquest gènere viu, per acabar, comentarem algunes curiositats i recomanacions de pel·lícules i llibres relacionats amb aquest gènere apassionant. D'aquesta forma podreu seguir aprofundint amb la investigació i descobrir coses noves d'aquest gènere. I mentre sentiu la nostra playlist de música bossa nova, podeu llegir Bossa Nova, la història i les històries, de Rui Castro. Un llibre que explica totes les anècdotes comentant les històries dels diferents protagonistes d'aquest gènere on es relata cada aventura que van arribar a viure cada un d'ells. I pels amants del cinema, us recomano la pel·lícula Bossa Nova 2000, que us permetrà viure l'essència de l'època bossa nova a través de la seva música i estètica. La pel·lícula narra la història del Pedro i la Mari, sobre com s'arriben a conèixer a Rio de Janeiro i com arriben a descobrir que les seves històries estan entrellaçades per les diferents persones que els envolten. I en aquesta ocasió us recomano també una segona pel·lícula, Coisa Mais Linda, un documental del 2005 que narra el naixement de la bossa nova a Brasil, juntament amb les principals estrelles d'aquell estil musical. Doncs bé, família, fins aquí el capítol de la bossa nova. Ha arribat el moment d'acomiadar-nos fins al proper programa de Gèneres Regenerats. Us deixem una llarga llista de reproducció amb cançons d'aquest gènere perquè la pugueu escoltar sempre que vulgueu. Esperem que hagueu gaudit tant com nosaltres parlant sobre aquest gènere. Ens veiem a la propera sessió de Gèneres Regenerats de Ventilador Music per seguir comentant música diversa per gent diferent.